Bé, doncs molt bona tarda a tothom. Saludem els espectadors de Canal Reus Televisió, que avui seguim des de Facebook Live en aquest directe que estem fent a la quarta edició de la trobada d'elements del seguici fet per tu. Com veieu, hi ha molts nens i nenes que porten la seva pròpia indumentària. Veig àligues, veig nanos, veig gegants. En fi, cadascú, elements originals. Cadascú ha fet una mica el que ha volgut, el que li ha semblat. I el resultat el teniu aquí. La veritat és que és fantàstic. Jo no sé si podem parlar amb pares, mares, nens, que ens expliquin una mica com ha anat tot això. Aquí veig una mama que va pendent dels seus nanos, per exemple, a veure com es diuen aquestes mames. Com es diu aquesta mama? Laia. Laia, Laia, explica'ns una mica. Però és seu, no és meu. Bueno, explica'ns una mica què porteu. Bueno, van de nanos tots i ja. I qui ha fet aquests elements? Són ells els pares i jo sóc d'aquest. Molt bé. Com és que us heu apuntat? Bueno, perquè ens agradava la idea de participar i bueno, perquè a mi els agrada molt la festa major. Doncs escolta, passeu-ho molt bé, gràcies. Doncs ja veieu aquí uns exemples d'alguns nens i nenes, però nosaltres podem continuar tirant avall perquè enguany s'han apuntat més de 300 infants en aquesta quarta edició de la trobada d'elements del seguici fets per tu, aquesta iniciativa que organitza Canal Reus Televisió amb l'objectiu d'acostar la festa als més petits de la casa i que se sentin ells els veritables protagonistes. N'hi ha de tots. Mira, mira, aquí tenim un indi molt guapo. Li preguntarem a aquest indi. Hola, indi. Hola. Hola, com te dius? Lluc. Lluc? Explica'm aquest vestit tan xulo, qui l'ha fet? La iaia me'l va comprar. La iaia te l'ha comprat? I per què de l'indi? És el teu element preferit? Sí. I com balla l'indi, Lluc? Com mouen les plomes? Ensenya'm la disfressa, a veure. Ah, sí, molt bé, gràcies, Indi, passa-ho bé, eh? I una mulasseta, i un cavall. Hola, mulassa. Me llamo Biel Marcos. Biel, vas molt guapo, Biel. Vas de què, de? Mulassa, no? Sí. I com és que vas de mulassa? Què t'agrada a tu? Me gusta la lechuga. Està molt bé, menja enciam aquesta mulassa. I un cavallet, no? De què vas tu, carinyo? De vermut. De cavallet vas, no? Sí. Que ho passes bé, tu estàs passant bé? Sí. Sí, doncs au, continua. Doncs ja ho veuen, que de canalla hi ha tot, eh? Jo diria que l'element més popular és el que estan veient ara mateix, és aquestes mulasses, que n'hi ha per tot arreu i per tots els gustos, però vaja, que trobem homenatges absolutament de tots, com per exemple un àliga, aquí tenim al davant, però també tenim llops, elements del seguici inventats completament, perquè aquí l'important és venir-ho a passar bé, ser original i formar part de la festa, ser protagonista de la festa. Hi ha molts nens i nenes que participen en aquesta quarta edició de la trobada d'elements del seguici fets per tu, que com saben organitza Canal Reus Televisió, però també n'hi ha d'altres que fan de públic. Jo us vull ensenyar aquesta mulassa. M'heu d'explicar com és aquesta mulassa. Mira, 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 expliqueu, a veure la mare d'aquesta mulassa. Ensenya-ho per dintre, Gerard, com és aquesta mulassa. És una mulassa feta a partir d'un tricicle, ens han explicat abans. A veure com es diu la responsable d'aquesta mulassa. Com et dius? Jo, Elisabet. Elisabet, i tu? Lluna. Elisabet, expliqueu-me una mica aquesta mulassa, com l'heu fet, perquè està treballada. Sí, bueno, a veure, el que és això és una caixa gran i llavors posa en paper matxé al cap, però bueno, l'important és fer la base per poder posar la bici, que així ja no cal que féssim gaire esforç. Gaire esforç, no? Sí. I tu vas bé aquí dintre? Sí. Vas bé, no? Vas còmode? Sí. Doncs mira, veus, ja ho veus que n'hi ha de tot. N'hi ha que van més còmodes d'altres. Mira, una àliga. Hola, àliga. Hola. Hola. Hola, com te dius, àliga? Gina Baez. Com se diu? Eric, que estàs molt guapo d'àliga. Sí. Com és que vas d'àliga? Te no haya de ir. És el teu element preferit o no? Sí. Sí, clar,
Veus? N'hi ha de tot. Doncs passa-ho bé, eh? Adéu. Ja heu vist que n'hi ha, que van molt còmodes en tricicle, d'altres que porten l'element al damunt. En definitiva, tot s'hi val avui, en aquesta quarta trobada d'elements. I com totes les cercaviles han de tenir música, una música que avui, en aquesta quarta edició de la trobada Elements del Seguici Festiu Fets per Tu, ens la posen l'aula de sons i la banda de música del Turó. I així tots els nens i nenes poden anar tal com toca, amb cercaviles, saltant, ballant. Cercoletes també doncs, són un d'aquells elements que ha tingut molt d'èxit. I mira, unes gitanetes. A veure, que els hi preguntarem a aquestes gitanes. Hola. Hola. Com te dius? Siurana. Siurana, te dius? I tu? Montsant. Montsant. Mira, Montsant i Siurana. Escolta, que de què aneu? Em sembla que és evident de què aneu, no? De què vas? De gitanes. De gitana. I com és que aneu de gitana? Que us agrada molt? Sí. I vosaltres balleu gitanes normalment o no? No. L'any passat no vam ballar. I com és que vau triar aquest element? Perquè ens agradava. I què heu fet avui? Expliqueu una miqueta. Què heu fet? Heu fet la foto? Heu berenat? Hem berenat una mica. Heu berenat. I heu ballat? També heu ballat? No, ara anirem a la plaça i ballarem. Ara anireu a la plaça a ballar, doncs us deixo, eh? Passeu molt bé. Mira, i cercoletes també. Hola, cercoleta. Hola. Com te dius? Eva. Eva, la Eva i la? L'Aina. La Eva i l'Aina. I vosaltres aneu de? Cercoletes. De cercoletes. Com és que aneu de cercoletes? Perquè ens agraden els cercolets. Us agraden, no? I a vosaltres us agrada molt la festa major o més aviat poc? Sí. Sí molt? Sí. Sí molt, no? I ballar, que heu ballat molt avui? Sí. Sí? Doncs us deixo que balleu una miqueta més, no pareu, eh? Valtros, passeu-ho bé. Adéu. Així, molt bé. Així, molt bé. Doncs ja ho hem vist que hi ha de tot, eh? Aquí hi ha d'enfants, ho havíem dit, hi ha moltes mulasses, hi ha molts indis, però també hi ha balls presents en aquesta... En aquesta... Aviam que saludarem aquest basilisc o basilisca. Hola, basilisc! Com te dius tu? Montsant. Montsant. Quin basilisc més xulo que t'has fet, no? Qui l'ha fet? Jo i la meva mama. Tu i la teva mama, i tu què has fet? Jo he pintat, he retallat. Tu has pintat i has retallat. Tu has passat bé fent-ho? Sí. Sí? I has ballat molt avui? Sí. I escolta, com convidem? Què li diem als altres nens perquè s'apuntin? No ho sé. Però no ho saps? Digue'ls que tu has passat bé o alguna cosa. Tu has passat bé o no? Sí. Doncs això li direm. Adéu, passeu bé. Doncs ja ho heu vist, eh? Basilis també, ja és que n'hi ha de tots els tipus, perquè aquí hi ha avis, pares, tiets, cosins, que porten setmanes i setmanes treballant. I al capdavant d'aquesta cercavila, l'aula de sons, amenitzant musicalment aquesta quarta edició de trobada d'elements del Seguici Fets per Tu, on, com ja podeu veure, els veritables protagonistes qui són? Doncs
La canalla, clar que sí, els més petits de la casa. I aquí tenim un supergegant. I aquests portadors de gegants, com se diuen? A veure, vine... Jo em dic Quim. Quim, explica'm una mica qui sou, qui és aquest element que portes tu. Explica'm. Nantros, la meva cosina i el meu cosí, sí. I la meva, i que a mi tinc una, té una germana, han fet un gegant i l'estem portat tots els cosins, els seus, els... tots. I llavors l'hem portat aquí, aquest concurs, a veure si podíem guanyar. Ah, o sigui, l'important no és participar, sinó guanyar, o com? No, també participar. I llavors, si potser, si guanyem, farem una geganta. Ah, molt bé, com se diu el vostre gegant? Dream. Dream? De sí. Què, de somiar? No, de... Bueno, aquest gegant el vam fer jo, el meu germà i la meva germana petita i la meva mare. I llavors, Dream són les nostres inicials de tota la família. Molt bé, molt bé, molt bé. I, bueno, vam tenir la idea de portar-lo. Una noia ens va dir que hi havia un concurs i llavors ho vam buscar per la tablet i ens va sortir això i ens hi vam apuntar. Tu estàs passant bé o no? Que això és el més important. Sí, molt. Pesa una mica, però bueno. Pesa una mica. Pesa una mica, no? Bueno, però per això sou molt. Doncs escolta, passeu molt bé, eh? Bona festa a tots. Passeu molt bé, eh? Bona festa. Ja ho hem vist que n'hi ha, que van de forma col·lectiva, en grup, com aquest gegant, aquest Dream, i d'altres que ho fan de forma individual, però el més important és venir i passar una bona estona amb tota aquesta canalla. Doncs ja estem situats al capdavant del carrer Galanes, ja veieu aquí l'aula de sons preparada, no preparadíssima, i aviat ja ens posarem, tornarem a arribar a la plaça del Mercadal, on hi hauran aquestes ballades conjuntes. Ens acostarem, si us sembla, amb els de l'aula de sons, parlarem amb algun responsable de l'aula de sons. Ah, no, ara que començaran a tocar, no, ens esperarem a que acabin de tocar. Els primers elements del seguici, que això tornen a ser
a la plaça del Mercadal. Nosaltres ens quedarem aquí, així els veurem tots. Veiem nanos, veiem molasses, veiem gegant indis, lleons. Mira quins lleons més treballats. Hola, d'on has tret aquest lleó tan xulo? De mi casa. De casa teva? I qui l'ha fet? La mama l'ha fet. I com has fet aquesta cara tan xula de lleó? Què? La comprarò. Mira, mira, però... Qui te l'ha comprat, la tieta? O sigui, que hi ha participat tota la família, no? Tota la família. Tu estàs passant bé o no? A veure, de l'1 al 10, quan? A l'1! Només un 1, un 1 és poc. Un 1 és dolent i 10 és bo. Un 1 és dolent i el 10 és bo. De l'1 al 10, doncs? Engel. Ah, un 5? Sí. Ah, un 5, normal, normal. Ens ho estem passant normal. Au, doncs continua, continua. Ja tornem a tenir aquí les gitanetes, el basilisc, un drac, una mulassa, un gegant indi, tres gegant indis. Aquesta espècie de llop, que com dèiem, doncs és un element que no està inclòs en el seguici festiu reusenc, però que en el seguici festiu fet per tu, sí. Mira, i un extraterrestre també tenim. Molasses, cavallets, indis... I aquí tenim un gegant. Si et sembla, ens acostarem al gegant. A veure què ens diu aquest gegant. Hola, gegant. Hola. Hola, com te dius? Rayet Ganchet. Com? Rayet Ganchet. Rayet Ganchet. Ah, el Rayet Ganchet. I escolta, de qui és idea el Rayet Ganchet? Del meu pare. El seu pare, que està aquí, el teu pare. Sí. L'ha fet ell? És cosa seva? Entre tots. Entre tots, vaig a veure que el teu pare. Hola, pare. Com se diu el pare? El pare Francis Font. Francis, explica'ns una mica la idea d'aquest... Bueno, la idea va ser d'ell, que estava engrescat en fer un gegant, i son tiet el va ajudar. I entre el tiet i ell, idees de sa tieta també, entre dos el van muntar, un va fer el cap, van pintar el vestit, tot una mica. Ja. Això t'anava a dir perquè jo em sembla que la majoria d'elements d'aquí, els pares, els tiets, els avis, hi han deixat hores. Tots, hores. El tiet se n'ha deixat, no està escrit les hores que s'ha deixat el tiet, pobret. Per què? Per què creus que tots plegats us hi deixeu la pell? Perquè és la il·lusió dels nens. I ells, mira, és feliç, no veus quina cara que té, pobret? Com te dius tu, veure? Javier Font. Javier, escolta, t'ho has passat bé o no? Molt. Jo deia abans, de l'1 al 10, tu què diries de l'1 al 10, de passar-nos-ho bé? 10. Un 10, no? Per què t'agrada venir? Doncs perquè ballo el meu gegant. Sí? I m'agrada veure els altres nens. Molt bé, Javier, però escolta, no t'entretinc més, et deixo que continuïs a Cercavila, eh? Gràcies, que vagi molt bé. El segon any esperem que repetim molts més. Aquí estarem, gràcies, passeu-ho bé. Adéu-siau. Doncs ja ho heu vist, eh? Pares implicats, famílies senceres en aquesta edició, quarta edició de la trobada d'elements del seguici fets per tu. I mira, aquí uns nanos, unes galeres, lleons, més dracs. Cadascú té el seu estil, eh? Però el cert és que tots són benvinguts. I alerta perquè ara s'està preparant al fons un element que ens porta foc i tot, eh? Ens hi acostarem, si us sembla. De fet, ens van venir a visitar Canal Reus Televisió ara fa uns dies. És la cabra de Reus. I si veieu, hi estan posant... Mira, ens hi acostarem, va, ens hi acostarem. Perquè estan posant foc en aquesta cabra. Aquí, aquí, el tenim en forma de bengala. Entrada triomfal que aquesta feta, aquesta cabra de Reus, al mig de la plaça del Mercadal. Ha estat molt treballada aquesta cabra, eh? La veritat. Anem que ens acostarem, anirem a parlar amb els portadors d'aquesta cabra. Perquè s'ho han treballat molt, no, moltíssim. Deixarem que se'ls acabi el foc primer, que puguin acabar de gaudir del foc.
Encara els hi durarà aquestes bengales. A veure, cabres boges, m'han dit que us dieu cabra boja, vosaltres, no? Sí. M'expliqueu aquest element que heu fet? Mira, Gerard, vine, que ens ensenyarem la cara de la cabra. Cap aquí. Mare meva, quina xulada d'element. Qui l'ha fet? La meva tieta, mon àvia i mon pare. I jo. Tota la teva família? Sí. I escolta, quantes hores li heu dedicat? Moltíssimes? Sí, una setmana, crec. Jo crec que més, eh? I escolta, vosaltres sou un grup d'amiguers? Amics de classe. I com és que us heu apuntat tots junts? Perquè jo sol no podia, i llavors els hi vaig dir si volien, i ells van dir que sí. Veig que aneu tots amb el mateix uniforme, i els papes també. Sí, per representar la colla. Molt bé, doncs escolta, ens agrada moltíssim, eh? Us heu treballat molt, felicitats. Gràcies. Doncs mira, aquí n'hi ha uns que opten a la millor element original, eh? Ja saben que per primera vegada Canal Reus Televisió farà un concurs on busquem tres coses. Un, l'element més original. Dos, el millor disfressa, la millor disfressa individual. I tres, el millor element grupal. Doncs bé, és claríssim que la cabra és un candidat a ser un element grupal. Mira, que aquí tenim també més elements. Tenim més elements, per exemple, un gegant carrasclet. Eh, que tenim un carrasclet aquí? Sí! Hola, Macià, com estem? Bé! Que t'ho estàs passant bé? Sí! Per què? Explica'ns com és que t'ho estàs passant bé. Perquè, bueno, és el segon any que surto i perquè hi ha molts elements... Elements diferents. Per exemple, ara la cabra que tenim aquí al costat, doncs tira foc i tot això, però aquests no ho podríem fer. Per exemple, jo, que no porto carretilles ni res, no ho podríem fer. Però bueno, tu portes un carrasclet superxulo. Sí. Molt bé, doncs escolta, Macià, passa-ho molt bé, eh? Vale. Adéu. Doncs ja ho heu vist. Mira, un nano que també vol parlar. A veure, nano, vine cap aquí. A veure, nano. Hola, com te dius? Marina. La Marina, no sé si la sentiu, a la Marina. Marina, com t'ho estàs passant? Bé. Bé? De l'1 al 10, quant bé t'ho passes? Un 10? Sí, em diu que sí. La Marina, doncs passa-ho molt bé, Marina. Adéu-siau, bona festa. Continuen passant nens i nenes, perquè com us deien, hi ha més de 300 inscrits en aquesta quarta trobada d'elements del Seguici Fets per Tu. Per tant, encara ens en queden uns quants per passar per aquí davant i ensenyar-nos les seves creacions. I aquí tenim una nena acabada, eh? De què vas tu? Vas de tronada! Ostres, no me n'havia donat compte. És superoriginal, no? No n'hi ha de tronades. No. I com és que tu has decidit anar de tronada? Pues... T'agrada la tronada o et fa por?
M'agrada. T'agrada? I estàs a primera fila, la tronada, o no? Sí? A veure, fas una volta, com és la tronada, com va vestida la tronada. Guapíssima va vestida la tronada. Passa-ho bé, doncs. Adéu. Doncs mira, un candidat a millor disfressa original, una tronada. I aquí un cap gros amb unes trenes molt llargues, molt llargues. A veure, anem a veure aquest cap gros. Hola, cap gros. Hola. Com te dius? Sara. Sara, i de què vas tu? D'Índia. Vas d'Índia, guapíssima, no? I aquestes trenes tan llargues, qui les ha fet? Nosaltres. Tu has fet les trenes tan llargues? Tots. Que pesa molt o no aquest element? No, una miqueta. Vas còmode, vas bé? Sí. Estàs a punt per continuar ballant? Sí. Au, doncs te deixo que caminis. Adéu. I sentim la banda del turó, que a poc també va arribant aquí a plaça. Aquí tenim un altre nano. A veure aquest nano, com se diu aquest nano? Com te dius, nano? Que te pots treure el cap, nano, que així te sentiré bé o no? O és difícil de treure aquest cap? Que te'l pots treure el cap o no? No? Aquest nano no parla, eh? Volia parlar però no em diu res el nano. Que tu estàs passant bé o no? Eh? Mira, teníem un nano que ens ha vingut a voler parlar, però ara se li ha menjat la llengua al gat. Digues adéu, nano, digue'ls adéu. Així ens digues adéu, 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 adéu. Ens venen a veure nens que volen parlar. Però després els hi fa vergonya. I ara unes altres candidates claríssimes a guanyar a la millor disfressa col·lectiva, el millor element col·lectiu, que són aquestes supercirculetes que venen organitzades ja com un element del Seguici Més, eh? Aviam que anireu a parlar amb aquestes circuletes. Hola, circuleta. Hola. Com se dieu? Jo, Júlia. Júlia i? Aina. Escolta, expliqueu-me d'on heu tret tantes circuletes. De l'escola Joan Rebull. Sou tots de l'escola Joan Rebull? Sí. I aneu a la mateixa classe o no? No, no. Som diferents, són diferents cursos. I com us heu fet per posar-vos d'acord? Doncs a través d'una mare ens hem anat comunicant. I llavors, com que érem molt fans de circulets, hem fet circulets. Heu fet circuletes i què? Expliqueu-me una mica si us esteu passant bé, no? Sí, ens estem passant molt bé. Per què? Què és el més xulo d'anar juntes? Participar. Participar és el més xula? No. Ballar. Escolta, farem una cosa, nosaltres... Ballar i els vestits. Ballar i els vestits. Això és... Estem, ara mateix estem emetent per internet, per streaming, per tothom que ens estigui veient. Saludareu? Jo crec que hem d'acabar ballant. Acabem això ballant? Sí. Acabem ballant? Sí, doncs va, ballar, ballar, ballar. Molt bé, aquestes circuletes. Ja ho veieu, que hi ha molta festa, que la canalla té moltes ganes de passar-ho bé, que aquesta quarta edició de la trobada d'elements del Seguici fet per tu que organitza Canal Reus Televisió és tot un èxit.
Nosaltres ho deixarem aquí, trencarem l'emissió online, però la festa aquí a la plaça del Mercadal continua, perquè ara arriben les ballades conjuntes i d'aquí uns instants veurem qui són els guanyadors d'aquesta quarta trobada de la Vins del Seguici Fets per Tu. Ho seguim tot a Canal Reus Televisió. Gràcies.